Jo no recordo gaire bé, però crec que vaig arribar arran de la treballadora social, que em va derivar al KMK, que és un recurs de joves, i hi ha un dels professionals que treballa aquí a AREP, el José. I també perquè mon pare fa el web i també tenia contacte i com ha estat la millora? Doncs molt gran. Jo des que soc a AREP o des que faig activisme en salut mental he millorat molt, tant escoltant experiències de la resta com explicant les meves, perquè el que dic sempre, el que em diuen sempre a casa és que compartir pesa menys, és a dir, et vas traient pedres de la motxilla i pesa menys. Jo, en el meu cas, vaig arribar a través de la meva mare, que va participar durant un temps en el GAM. Al principi jo em sentia molt negativa, de fet no volia venir, però amb el temps m'he donat compte d'això, de que ho necessitava i que realment m'està ajudant molt a estar aquí. Recursos, no sé, per mi tot és rellevant, en el sentit que encara que sigui una petita cosa, t'ajuda i millores. És a dir, no és així com un recurs en general de, doncs, jo què sé, milloro en aquesta cosa, sinó que cada recurs té el seu i tu pots aprofitar cada cosa del recurs, o pots aprofitar un recurs més o un altre menys, però encara que ho aprofitis. És a dir, ho acabes aprofitant tot igualment, sigui en major o menor grau. Estic molt d'acord amb ella que AREP en general ajuda depenent de quina necessitat tinguis, no? Sí que és veritat que jo els recursos que he utilitzat ha sigut el prelaboral, després vaig estar un temps treballant al CET, que això em va ajudar a ser millor, no? I el dia a dia poder-lo portar millor, i després em van donar l'oportunitat també en el recurs de pisos de poder tenir l'oportunitat d'independitzar-me i saber el que és viure per un mateix, i la veritat és que em va ajudar molt també a guanyar autoconfiança en mi mateixa, que en molts sentits havia perdut aquesta part de mi. Jo tinc un lema activista, que és la salut mental importa, l'hem de posar al centre, i si ens preocupem per la salut física, ostres, m'he trencat un braç, vaig al metge, ens hem de preocupar igualment per la salut mental, de no tinc alguna problemàtica o simplement necessito ajuda, doncs buscar associacions, buscar professionals, buscar el que sigui que ens puguin ajudar. Això, que per molt que et sentis sol i que no sàpigues on anar, que realment sí que hi ha aquesta ajuda, que sí que hi ha gent que et pot ajudar a tirar endavant i que el crit a l'ajuda no és el ser més dèbil o el ser menys persona, sinó que ajuda a que puguis anar millor, no? I el que dic és que si necessites ajuda, busca-la. Jo, una petita cosa, demana ajuda de valentes. És a dir, perquè si tu calles, tu vas empassant tu i et vas fent mal, però demanar ajuda és de valentes, de persones valentes.